El que vam viure aquella nit a Montserrat no ho vam anar a buscar, però hi ha decisions que, un cop preses, ja no et deixen tornar enrere. Era el 15 d'octubre. Havíem pujat a Montserrat per passar-hi 3 dies tranquils, sense cap altra pretensió de descansar i desconnectar de la rutina. Teníem l'habitació a l'hostal Abat Cisneros i tot havia anat exactament com esperàvem. El trajecte, el dinar, la visita a la basílica, fins i tot el silenci del vespre tenia alguna cosa reconfortant. Aquella nit, però, el silenci era diferent. Eren gairebé les 12. La plaça estava buida. Cosa estranya en un lloc així. I Robin mirava per la finestra amb el mòbil, ampliant la imatge com si busqués alguna cosa concreta. Va ser llavors quan em va dir, sense apartar la mirada, això no és normal. Entre la vegetació, passada a l'estació del funicular de la Santa Cova, hi havia una llum que es movia d'una manera difícil d'explicar. No era fixa, ni seguia cap trajectòria coherent. Traçava cercles, apareixia i desapareixia en un espai reduït, com si no estigués sotmesa a cap regla que poguéssim reconèixer. Jo no volia baixar, Robin sí, i va insistir prou com perquè acabéssim sortint. Un cop a fora, la llum seguia allà, a una distància constant, com si ens permetés veure-la, però no acostar-nos-hi del tot. Vam avançar fins al camí de peregrins i en un moment determinat, sense dir-nos res, vam saltar el mur que separava el camí del bosc. La llum es va aturar i tot seguit va desaparèixer. Robin va córrer sense pensar. Jo vaig intentar seguir-la, però en qüestió de segons la vaig perdre de vista. Quan vaig arribar al punt on havia desaparegut, només hi havia un forat obert a terra, com si la vegetació hagués estat apartada feia poc. No tenia gaire marge per dubtar. Vaig entrar. El túnel era estret i inclinat, i avançar-hi era incòmode, gairebé instintiu. Després d'uns metres, el terra va desaparèixer sota els meus peus i vaig caure dins d'una caverna. Robin era allà i no estàvem soles. No sé per què, però vaig mirar enrere. Potser perquè el silenci era massa complet. I la vaig veure. Una figura immòbil d'uns 2 metres, amb una pell fosca i una forma que no acabava d'encaixar amb res que conegués. El que més em va impactar no va ser el cos, sinó els ulls, rosats, fixes, sense cap parpelleig. No es movia, però ens mirava. No vam dir res, no calia. Vam córrer, sense direcció clara, només llum, fins que, en girar un passadís, la vam tornar a veure, aquesta vegada bloquejant el pas. L'única sortida possible era un forat al terra, i ens hi vam llançar sense pensar. El túnel era humit, relliscós, i ens va arrossegar fins a una caiguda sobtada a l'aigua. Quan vam sortir, desorientades, encara intentant entendre on érem, vam tornar a veure la llum, però ara era diferent. No era una llum, era una esfera i no estava sola. Al voltant nostre, ordenades en prestatgeries tallades a la roca, n'hi havia desenes, potser centenars. Totes iguals, totes amb símbols que no sabíem llegir. A la dreta, una porta de pedra començava a reaccionar. Els símbols s'encenen en seqüència i la superfície es movia com si fos un mecanisme viu, obrint-se des del centre. No teníem cap altra sortida, només aquella. Quan la porta es va obrir, una llum blanca ens va enlluernar completament. Durant uns segons no vam poder veure res, fins que a contrallum es va definir una silueta, més alta, més fina, diferent. Ens mirava. Va aixecar el braç, una llum vermellosa ens va envoltar. I això és l'últim que recordem. L'endemà érem a l'habitació i ningú mai ens va preguntar.